seva família. El PSC va escollir la plaça Joan Alsina per presentar el seu candidat a les eleccions municipals. La regidora Montserrat Cots, al capdavant de la formació als últims mandats, va inaugurar l'acte dedicant unes paraules a l'alcaldable Ramon Hurtado. Cardedeuenc des dels 9 anys i involucrat en el Futbol Club Cardedeu, Cots va manifestar el seu suport al candidat. Durant la seva intervenció, Ramon Hurtado va destacar que la prioritat és l'atenció a les problemàtiques socials. La proposta del PSC és l'atenció a les persones, les famílies i la gent gran, lo prioritari. I hem acabat treure aquest 1.168 persones que hi ha a l'atur, intentar treure el màxim de persones de l'atur. Tenim subvencions de la Generalitat, tenim subvencions de la Diputació, i tot això s'ha d'esmerçar amb treure gent de l'atur i dignificar la vida d'aquestes persones. El segon lloc a la llista del PSC l'ocuparà la Glòria Pasqual. A continuació, i fins a la cinquena posició, hi trobem el Josep Quesada, el Guillem Rosales i la Montse Benítez. A dia d'avui, els socialistes estan concentrats en la confecció del seu programa electoral. Per fer tot això, tinc l'honor d'encarcelar un equip